Diana de Sant Antoni de Villar i un cercavila que es diu Pepú. A la dolçaina, Sergi i el cavalet, S'acaba la bateria. continuació vam escoltar la música d'una pel·lícula. La pel·lícula es diu Exo. I l'arranjament de la música per a Rosaina l'ha fet el nostre amic i col·laborador, Joan Grau. Una bon pembrell. Paco, José i Toni. El cavalet, Carles, Toni, Paco.
mig menor de Bilbao. Y comprobarán que la Rosanya no es muy superior a Sadi, no tocada a la segunda. Y el acompañamiento del fondo de Pilar. Y a la Rosanya